Si aconsegueixes guanyar-te la confiança de la seva amiga, tindràs el seu consentiment per la vostra relació, oi? No saps res, teu company. Que no saps que ell i jo tenim 3 fills? No facis aquesta cara, era broma. De moment només sortim junts. Li vaig dir que m'estimava més que continuéssim sent bons amics com fins ara. De fet, només he vingut a dir-te això. Adéu. Com es distingeixen les bruixes? Porten guants durant tot l'any. Com que tenen una mirada encesa, sempre tenen els ulls vermellosos. És que sempre he volgut ser bruixa. Estic impacient. Va, ensenyeu-me què he de fer. Vinga, de pressa. Gats demoníacs, diu? Res de gats, som un clan de lleopards. No m'agrada que parleu així de nosaltres. No som uns pobres gats de carrer. Tinc una mica de set. Em dones una mica d'aigua? Ja era hora! I portes a pasturar ovelles per viure? Mans en l'aire! Ets un assassí! Hola, nois! Us hem vingut a ajudar! Un alumne del nostre institut? No conec ningú de l'institut que pugui ser un superheroi. El mestre ha estat amb nosaltres tota l'estona fins que hem trobat el cos del senyor Moto. No hauria tingut temps de ficar-lo dins de l'armari. M'agradaria continuar amb vosaltres aquesta aventura, però m'estimo aquest país per damunt de tot i no el deixaré mai. Jo sóc dels vostres! Sempre em consideraré un dels vostres, passi el temps que passi! Em sap molt greu, però tinc pressa. Ho haurem de deixar per un altre dia. Sóc la millor gimnasta d'aquí. Tothom em coneix per Kodachi, la rosa negra.